tant que vaig conèixer l'entitat, que farà uns 15 anys, 16 anys, una cosa així. Jo vaig començar a anar a casa teva, em sembla que era el 2016, al setembre, perquè vaig veure un reportatge a la televisió i com que m'havia acabat de jubilar i volia fer un voluntariat, em va semblar que era molt bé, i estic molt contenta d'haver-ho fet. I jo contentíssima de poder continuar amb l'ambient que em trobo i amb les amistats que tinc, i sobretot la Maite, que és la que sempre tinc al costat. Afortunadament estic contenta, i tant, i tant. A més, la companyia que ella em donen a mi és molt propera a la meva manera de ser. Molt propera. Molt satisfactori. Jo molt positiu. Recomano, realment també he portat un parell d'amigues també aquí, perquè el recomano molt de fer-ho. Bueno, parlem de les coses nostres, ella que fa amb les seves companyes, i jo les poques coses que tinc, però també les tinc a dir, i com que m'escolta, a vegades també m'engresco massa, que penso, ai. Després també té la tablet, llavors li poso fotos allà, i mirem whatsapps i coses. Entretinguda ho estic, les coses com siguin. A més, és que ella es distreu. Jo em distrec molt, no em sé avorrir, La Maite m'agrada perquè és una noia molt indiscreta, molt en els meus pensaments. La manera de meva ser s'adapta bastant a mi. L'Enriqueta és una persona molt agradable, molt positiva, pots parlar de qualsevol tema i tot li agrada, i li agrada molt llegir, li agrada molt el cinema, i tot ho troba, qualsevol cosa que li fas t'ho agraeix molt. Tota ella és molt positiva. Bueno, les sortides que hem fet han sigut molt maques. Ha sigut de Montserrat, les vegades que m'heu portat, i les trobades que hem fet amb totes les companyes. Vull dir que és que no falta de res. Molt bé, és que qualsevol cosa és molt important per elles i per nosaltres també. El vermut mateix que hem fet a la plaça Sóller va estar molt bé, la gent s'ho va passar pipa. Tot anirà venint i ho celebrarem tant com puguem. Home, el del dinar està molt bé, perquè els dona un incentiu d'arreglar-se, de posar les millors gales i tot molt bé. També fem, a part del dinar, també fem la verbena. Ens trobem amb una terrassa i la coca. Que a mi m'agradaria tornar a Sitges per recordar a les vegades que he arribat a estar per tantes coses, el Cau Ferrat, el passeig i les vivències que un té de les coses, oi? I anant acompanyada, jo no sé els que serem, però per mi com més siguem millor. Home, serem 20 i pico, no? Socorro! Sí, a més molt bé, ens porten en autocar, ens porten a dinar, vull dir que més volent. Que continuï, perquè això és molt maco per tothom. Tant pels que es porten com pels que anem. Les reunions que es fan, que ens reunim un cop al mes els voluntaris, també està molt bé perquè es reuneixes amb els companys, comparteixes coses i vivències, i molt bé, molt enriquidor.